Bé, doncs, comencem aquesta sessió especial a la qual la meva intenció, espero que me'n surti una mica bé, és de transmetre-us a tots una informació sobre l'origen, primer, de la filosofia. Ens plantegem què és la filosofia com una cosa viva, no com una experiència d'uns quants senyors tancats que pensen i tot això, sinó la filosofia és un pensament de vida, i després la filosofia globalista, que és on anirem a parar, diguéssim, a la segona part d'aquesta xerrada. Precisament, estudiant, perquè clar, ja ho sabeu, quan som joves, quan estudiàvem, els que, per exemple, jo vaig fer el batxillerat, doncs teníem moltes assignatures i cada assignatura era un món tancat, pràcticament. Ja que ens agradava la literatura, altres la geografia i història, d'altres la química, altres la física, altres, etc. I havíem, cada assignatura era un món tancat. I no ens adonàvem que el coneixement, el saber, és paral·lel, és entrellaçat, tot amb tot. Cada cosa, cada àmbit del saber no és per si sol vàlid. Serà després de tenir una idea global de la vida, de les coses, especialitzar-se en algun tema determinat. Això és bo, però el que no és bo és tenir una especialitat en una cosa i no saber de res més. El que ens proposem aquí és veure com ha vingut el que anomenem el coneixement a la nostra ment i què n'hem fet d'aquest coneixement. Precisament, jo parlava una vegada amb una vetllada de caire científic que deia, mira, jo trobo que els àtoms, les molècules, les cèl·lules són intel·ligents perquè saben el que han de fer. I em va doncs esmenar un dels, diguéssim, que ens feien conferenciants, va dir, no és ben bé intel·ligència, és informació. I vaig pensar, tenia raó, perquè la informació és el fonament de tot coneixement, tenir informació. I qui té informació? Què té informació? Perquè veiem on comença la informació, ens n'hauríem d'anar molt lluny. Jo diria que en el moment aquell, diuen uns 15.000 milions d'anys enrere, quan va haver aquell gran esclat que nosaltres ara anomenem Big Bang, en el qual hi havia una mena de llavor tan condensada d'allò que després seria la matèria, la realitat, era tan condensada que sembla que no va poder continuar de la mateixa manera. I va esclatar. I l'esclat començà així la història de l'evolució i la història de la informació. Perquè resulta que ens diuen que l'esclat aquell inicial era de llum només, només llum. I la llum, avui dia, que l'hem estudiada, anomenem els fotons. També li diem els bosons. Per què? Perquè són unes partícules que no són partícules, sinó que són ones de diferents freqüències que es projecten d'una manera determinada que en un moment passat, potser alguns milions d'anys, doncs resulta que aquells bosons, que s'anomena bosó simplement perquè hi va haver un científic indi que es deia Bose, que va estudiar el fenomen dels fotons i aleshores per això se'ls va anomenar bosons. I resulta que els bosons no ocupen lloc, poden entrar en un lloc i posar-n'hi tants com en vulguem allà, tots hi caben,
tot i tothom hi cap en un punt determinat. En canvi, arriba un moment en què aquesta evolució, doncs, resulta que aquests bosons agafen massa. Què vol dir això, massa? Pues que agafen matèria, agafen espai, agafen pes, massa. De moment, minúscula, ínfima, microscòpica, no els podem ni veure ni gairebé ni imaginar. Però ja aquí comença la història de la matèria i de l'evolució. I aquesta llum tenia informació, perquè s'havia de transformar en massa i així es va fer. Després, amb això es van crear les primeres partícules subatòmiques, si ho poso així, perquè són ja infinitèsimes, subatòmiques, que eren, per exemple, els leptons, els mesons, i més coneguts, se n'han parlat més, dels quarks. Doncs bé, tots aquests quarks i tots aquests partícules subatòmiques, doncs resulta que no se sap com han fet el pas d'agafar massa. I precisament avui dia doncs hi ha aquests cèlebres acceleradors de partícules, que fan quilòmetres, que llencen les partícules arran de la velocitat de la llum, per veure quin és el pas entre el bosó i el que podríem dir la partícula que seria el fermió. Se li diu el fermió perquè va ser Fermi, també un científic que va estudiar aquest pas, i per això a les primeres partícules se li diu fermions. La història dels bosons passa dels fermions. I així es va formant sempre amb aquesta informació. I la informació ens portarà de que s'uneixen totes aquestes primeres partícules i amb això començaran a fer la matèria. Però es trobaran amb un enemic, que és l'antimatèria, que també creix. Però com que aquí al nostre univers predomina la matèria, doncs resulta que l'antimatèria és menjada, se la menja la matèria i no pot procrear, no pot fer-se. De manera que neix amb aquestes partícules, els neutrins, la força forta, la força feble, la força electromagnètica, la força gravitatòria, la força centrípeta i la força centrífuga. Neixen els protons, neixen els electrons. Amb aquesta informació es creen els primers àtoms. Un àtom és una cosa que aparentment més senzilla. Fixeu-vos, tres quarks formen un protó, que és una partícula ínfima de càrrega positiva. Al seu voltant, com si fos una mena de planeta al voltant del Sol, s'hi posa un electró, que és encara una partícula més mínima de càrrega negativa. I amb això es compensen i formen el primer àtom de la història. I aquest àtom és l'hidrogen, que omple doncs els universos que nosaltres coneixem, l'hidrogen. Però resulta que aquest hidrogen doncs té uns companys, com se fa una altra partícula, que és el neutró, que se li afegeix al protó, i llavors ja forma un isòtop, que és una altra partícula també inicial o àtom inicial, que és el deuteri, o agafa dos neutrals, neutrons, i agafa el triti, i després comencen a variar la quantitat de protons i electrons de cada àtom. I llavors ens demanem, és el número allò que dona sentit a les coses, que dona la naturalesa de les coses? Primerament, ja ho havia dit un filòsof de l'antigó, un tal Pitàgores, que deia que el número és l'essència de l'existència. Doncs bé, resulta que el número és el que dona l'existència a cada un dels àtoms. Tots els àtoms són iguals. Els únic que els diferencia és que uns tenen més quantitat de protons
i electrons que altres. I tant és així que van creixent i cada vegada s'hi van afegint protons i electrons i arriben a un nombre que actualment en diem 103, els 103 elements fonamentals. Diuen que avui ja n'hi ha hagut més, però encara són virtuals, no s'han trobat a la natura. I llavors tots aquests grans àtoms, tota aquesta diversitat, és com un piano, això. Un piano amb les seves tecles. Les tecles d'un piano, resulta que està callat el piano, però dintre, amagades, hi ha totes les melodies que s'han escrit. Estan allà, callades, allà dintre. I, a més, totes les melodies que es faran fins al final dels segles. Totes en un sol piano, i són totes. I resulta que els àtoms és el mateix. És el gran teclat d'aquest univers que es va formant, que encara tot just no hi ha una matèria determinada, sinó que són aquestes partícules que s'han unit, però que tenen informació. I és aquí on vull anar. Perquè l'àtom es combina els 103 elements i poden fer infinites combinacions, que són totes les matèries que hi ha. Per nosaltres, els que ens fan més interès per als éssers humans són els àtoms que tenen 6 protons i 6 electrons, perquè és l'àtom del carboni que fa, doncs, el carbó, fa el diamant i fa la pell i els òrgans de l'ésser humà, és el carboni. L'altre és el que en té 8 protons, 8 electrons, i que és l'oxigen, que és la respiració. I l'altre és combinat oxigen i hidrogen, el primer forma l'aigua, que és l'altre element, més un altre, que és el 7 protons, 7 electrons. Recordeu que el 7 és el número màgic, doncs per la naturalesa també ho és, perquè és el nitrogen que tota la fórmula dels gens humans està formada per bases nitrogenades. Si no hi hagués el nitrogen, no hi hauria la continuïtat de l'ésser humà, no s'hagués pogut formar res. Per tant, bàsicament, aquests són els elements que més ens han interessat com a éssers humans. I tot això porta aquesta informació. Jo li deia intel·ligència, no, diu informació. Però tot això va continuant. Va continuant i podríem dir que, a més, els àtoms, en combinar-se, es van agrupant i llavors ens formen molècules. I les molècules és conjunts d'àtoms que estan juntes. I els àtoms, un àtom determinat, un bon dia, forma una cèl·lula. I la cèl·lula és una combinació d'àtoms i molècules, però que es tanca dintre d'un petit laboratori. I aquest laboratori té vida pròpia i s'autoprocrea ell mateix. S'escindeix i en fa 2 i en fa 4. I aquest és un animal primer, que és un sol àtom, una sola cèl·lula. Doncs bé, la informació segueix i l'evolució des de la llum va seguint. Aleshores, resulta que l'evolució aquí es va disparant. Sempre fa circuits, fa voltes i voltes. L'evolució avança, retrocedeix, però sempre, en el fons, va endavant. I tota la naturalesa, tot el que hi ha, sempre està format d'aquests 103 elements. Totes les galàxies més llunyanes que hem pogut veure, tot està format d'aquests 103 elements. I com ho saben, això? Una galàxia que està, potser, a 50 anys llum de nosaltres, com ho poden saber? Simplement per la llum. La llum, amb la seva velocitat, ens arriba i nosaltres, a través del prisma, li fem fer l'arc iris, o sigui, el que se'n diu l'espectre. I com està format els diferents colors de l'espectre, han codificat per saber de què està constituïda cada una de les estrelles que ens arriba a la seva llum. Així poden saber quina és la matèria que predomina a cada estrella. I, per tant,
sempre són la combinatòria d'aquests 103 tecles, els 103 elements. La informació continua i la informació no està en nosaltres, sinó està en tot l'univers, en el macrounivers, macrocosmos, en el microcosmos, que és l'univers de dintre nostre, d'aquesta taula, de cada un de tots els objectes que hi ha. Aquest univers és infinit i tot està coordinat de tal manera que va progressant en aquesta evolució. L'evolució arriba sobretot quan les molècules comencen a trobar-se unes amb unes altres i van formant conjunts combinats. I aquests conjunts combinats són ja éssers, animals, vegetals, etc., de la naturalesa, que tenen més d'una cèl·lula i cada vegada es van complicant més. I resulta que la informació segueix cèl·lula a cèl·lula per coordinar-se perfectament. Ens trobem en la naturalesa, per exemple, cucs que no tenen cervell, però en canvi fan totes les seves funcions, els talles per la meitat i viuen separadament. Per què? Perquè el conjunt de les seves cèl·lules combina tota la informació que van fent i que necessiten. Hi ha com una predisposició d'aquesta informació que sempre els explica el que han de fer. I què passa? Doncs que en fer-se aquests animals tan ja densos, tan complexos, no n'hi ha prou amb coordinar la informació de cada cèl·lula, sinó que, igual com aquell que té un taller que ell mateix es fa després els números, cobra els seus clients, etc., però comença a tenir tants clients que al final diu res, hauré d'agafar una secretària, muntar una petita oficina perquè em porti la comptabilitat del negoci, doncs això li passa en el cos dels animals, que necessiten un departament on posar tota la informació i que digui el que ha de fer el conjunt de les cèl·lules d'aquell animal. I així es comença a formar el cervell, quan fa falta aquesta oficina que seria el que s'encarrega de dirigir tota la vida la informació d'aquest animal. No parlem encara de coneixement, no parlem encara d'intel·ligència, parlem simplement d'evolució. I aquesta evolució va seguint i quan arriba en els animals ja més destacats, s'ha format un cervell bàsicament que s'anomena el cervell rèptil. Però després, en passar en els animals ja més avançats, com per exemple els mamífers, aquest cervell agafa una pàtina per sobre que els cobreix, aquesta informació, i comencen a sortir coses rares, perquè d'aquesta part que es va formant en diuen el limbe, és la part límbica del cervell, que són tota una sèrie de neurones que tenen una informació diferent. Una informació que fa que l'animal tingui gustos, tingui sobretot emocions, cosa que no tenien encara els altres éssers. Aquestes emocions es veu que es desenvolupen en els mamífers, però per l'altra branca també es desenvolupen dintre dels vegetals. I els vegetals tenen moltes més emocions de les que nosaltres sabem. Hi ha aquell cèlebre experiment, que ja n'hem parlat algunes vegades, que és un experiment que hi ha una persona que entra en un conjunt, en una habitació amb diverses plantes, amb un bastó, comença a destrossar-ne unes quantes, no totes, i pues, se'n va. I després tornen a posar noves plantes i tot queda igual. Doncs bé, passen mesos i aleshores resulta que i posen uns elèctrodes a cada una de les plantes, que les plantes no tenen variació, però un petit moviment sí que tenen de vida, que marquen, no? I llavors va amb un aparell que recull aquesta informació dels elèctrodes. I resulta que aquell home entra dintre d'aquella estança i resulta
que totes les plantes que havien plantat es queden igual, insensibles, però les que havien estat, que no s'havia trencat, però que havien vist tot el que havia passat amb les seves companyes, comencen a tremolar. Vull dir que això és una cosa molt lleu, però que sabem que les emocions també es desenvolupen dintre dels vegetals, no? Però sobretot dintre dels animals, la part límbica cada vegada és més forta, és més potent, aquest cervell límbic, i encara és difícil de poder dir coneixement, perquè imaginem-nos un gos que diem és intel·ligent, no. El gos, què en sap? Es fa alguna pregunta al gos? No ho sabem, perquè hi ha dintre del cervell d'un gos, però ell pensarà, què passarà quan jo em mori? Això ho dirà un gos, difícilment. Per què? Perquè li falta cervell. En té un, que és el cervell límbic, que tots nosaltres també tenim, però resulta que l'evolució, a partir dels primats, que són els monos, els micos, ja més avançats, doncs aquí se'ls comença a formar una nova capa que en diem el neocòrtex o la nova escorça, i aquesta capa és ja una quantitat de neurones, milions de neurones, en les quals apareix una cosa, que és pensar, raonar. I arriba un moment que la persona, l'home que se li ha format aquesta capa nova, que està per sobre del limbe, el neocòrtex, pensa que pensa. I diu, home, si l'home arriba un moment que pensa, ah, aquí ha nascut la filosofia. Doncs no, no ha nascut la filosofia encara. Per què? Doncs perquè pensem en una cosa, i és totes les grans cultures que hi ha hagut a l'antigó, a la Mesopotàmia, la gran cultura d'Egipte, la gran cultura de tots els pobles aquests primitius que hem vist tantes vegades, inclús en pel·lícules, que han fet una mica la seva història, doncs que no es feien preguntes, què, per què som aquest món, d'on venim, on anirem, hi ha alguna nova... Sí, sí que se les feien, però és que resulta que ja les tenien resoltes totes, que era la religió. Perquè totes les cultures han sigut teocràtiques, o sigui que el que ha manat ha sigut el codi d'una religió determinada, la que han tingut, i totes les qüestions eren resoltes i totes les preguntes. I si algú intentava de variar aquesta explicació que se li donava a la seva religió, resulta que aleshores automàticament aquella persona era perseguida i fins i tot executada moltes vegades. Per tant, tampoc es podia pensar. Doncs diem, bueno, i quan comença la filosofia, que és el que ens interessa a nosaltres? Doncs mireu, la filosofia comença en aquest país d'aquí, que aquí està dibuixat, que és Grècia. Grècia, i comença el segle VI abans de Crist. Però comença, això és Grècia, això d'aquí és Grècia. I aquestes illes, que n'hi ha moltes, també, no? Però resulta que aquí tampoc comença la filosofia. Per què? Perquè aquí a Atenes, que era el punt més avançat, aquí al Peloponès, hi havia Esparta, etc. Resulta que aquí a la voreta hi ha un lloc que és Delfos. I Delfos era una mica com si fos diguéssim, el centre religiós del que nosaltres anomenem la mitologia grega. I la mitologia grega, que estava plena de déus, totes les coses tenien la seva explicació. Cada lament, cada sentiment, cada cosa que passava tenia el seu déu. I per tant, tot estava prefixat. I a més, vigilat, perquè les diferents polis que hi havia, o ciutats, tots tenien pànic de dir alguna cosa que no fos el que els marqués la seva mitologia. Però va haver un poble que està aquí, que era Milet, fixeu-vos que està lluny de Grècia, està avui a la costa turca, això era l'Àsia Menor, que ja molt lluny de la influència de Delfos va començar-se a preguntar les coses.
I aleshores hi va haver tres filòsofs, Tales, Anaxímenes i Anaximandre, que en el segle VI, tots tres, van viure i conviure junts, o sigui que es van conèixer tots tres. I la història els coneix com els primers filòsofs que són coneguts, almenys n'hi ha hagut d'altres, però no els hem pogut conèixer. Per tant, doncs, aquesta és una mica ja l'inici de la filosofia. I què es plantejaven aquesta gent? Es plantejaven l'origen de les coses, d'on venim, què anem, què vindrà després, què hi ha, per què som en aquest món. Hi ha moltes preguntes, però clar, les preguntes i les respostes eren molt senzilles. Uns buscaven l'origen en l'aire, altres buscaven l'origen de les coses en l'aigua, altres en una cosa que inconcreta, que no tenia un nom, que li deien l'apeiron, o sigui, a vol dir no, i peiron vol dir perifèria, que no té límit, el no límit, però era molt indeterminat. I així va passar tota la història de la filosofia fins a arribar, doncs, els grans filòsofs, Sòcrates, Plató, Aristòtil, que aquests sí que ja van estar a Atenes perquè estaven protegits, doncs, per una època històrica en què hi havia una protecció pels filòsofs, però malgrat tot, molts d'ells van haver de fugir d'Atenes per salvar la vida. El mateix Sòcrates va morir amb la cicuta, que la van obligar a prendre la cicuta perquè van dir que s'havia inventat un déu, que era el Daimon. Vull dir, a l'editorial Daimon, et coneixereu? Doncs el Daimon és el dimoni, o sigui, ell volia dir la consciència, que hi ha una consciència interior que li marcava el bé i el mal i les coses que són. Tot això és la història d'aquesta filosofia, que després va caure altra vegada, ja a partir del segle III o IV després de Crist, ja amb els pares de l'Església cristiana ja van dominar completament i va ser substituïda la filosofia per la teologia, l'estudi de Déu i les relacions de l'home amb Déu. I per tant ja tampoc podíem pensar, penseu que, per exemple, la religió cristiana tenia el tribunal de la Inquisició, i quanta gent va morir cremada per no pensar rectament segons les regles de la teologia. Per tant, la filosofia sempre ha sigut difícil, sempre ha costat. I hi ha èpoques molt posteriors, ja cap al segle XV, al segle XVI, segle XVII, amb Descartes, que encara estava molt relacionat amb la religió. Hi va haver Kant, que potser va ser el filòsof més destacat de l'època, altres com Spinoza, que precisament parlant de Déu, deia Déu sive natura, o sigui, Déu o la naturalesa. Es plantejava el gran misteri de tot això. Aquest misteri sempre l'hem portat a coll i bé i mai no l'hem resolt. I va bé, ja en una època, ja molt posterior, en el segle XIII, que hi va haver un estudiós, un sacerdot, que era Ramon Llull. I Ramon Llull, per primera vegada a la història, se li coneix unes experiències amb una obra que ell va anomenar-la l'Ars Magna, que va fer tota una sèrie de círculs, de cercles, a la qual combinava tota una sèrie de coneixements. I llavors anava girant-los i encarant un coneixement amb un altre. I això es diu que va ser com un ordinador manual, el primer de la història, en la qual, doncs ell, però clar, què passava? Que Ramon Llull, més que voler fer purament filosofia, el que volia demostrar amb totes les seves proves era l'existència del Déu cristià i que es pogués demostrar amb proves fefaents, com fa la filosofia o la ciència, que busca proves. No se'n va sortir del tot, però va fer un gran avenç filosòfic amb tota una sèrie de possibilitats molt grans. Tant és així
que l'Església catòlica el volia fer sant, el van fer beat, i quan va ser a prop de la seva santedat, perquè era un home extraordinari, doncs va sortir tota una sèrie de gent del Tribunal de la Inquisició, van dir, oh, però és que ell ha dit tal cosa, o és que ha dit tal altra, i això és contra la fe, i total, que es va encarregar la santedat del Ramon Llull, i encara no li han donat. O sigui que tenim, jo diria, el primer filòsof que té un aire globalista, que intenta combinar tots els coneixements que llavors en aquell temps es coneixia, i sobretot inclou la ciència dintre del pensament metafísic. Tot ho barreja i troba una sèrie de coses que ell volia demostrar. La veritat de la religió cristiana, però el que estava demostrant és tota una sèrie de bases del coneixement filosòfic que a través d'ell després s'han anat escampant. Passat aquest temps, en la nostra història n'hi ha hagut alguna gent que ha intentat també trobar relacions, perquè és clar, de filòsofs n'hi ha hagut molts, molts, milers de filòsofs, però gairebé tothom agafa una branca del coneixement i el coneixement doncs allà aprofundeix i total s'especialitzen en una branca del coneixement o del pretès coneixement metafísic i resulta que una cosa no la relacionen amb l'altra. En canvi, el globalista, aquest intenta veure que tot el saber humà té una correlació i que no hi ha res que sigui definitiu si no s'ha valorat a través de totes les altres visions del saber. Per tant, ens trobem que hi va haver, per exemple, en Francesc Pujols, ja bastant prop nostre, el 1930 i tants, i fins i tot gran amic del Dalí, que té un monument, el mateix Dalí li va fer un monument davant d'on hi ha el seu museu, Francesc Pujols, va fer una obra que la va escriure, no ell, la va dictar, i sabeu qui la va escriure? En Pla, el cèlebre Pla, va escriure l'obra del Francesc Pujol, aquesta obra. Francesc Pujol va escriure moltes obres, però aquesta, en unes nits que es trobaven, li va anar dictant i l'altre ho escrivia. I això em va dir Pan Sofia, o sigui, Sofia vol dir Sofia, saviesa, la Sofia vol dir saviesa, i saviesa de tot, del tot, Però no se'n va sortir, un gran garbuix. Després hi va haver també un altre actual que viu, que ha estat aquí treballant amb nosaltres algun dia, que és Ferran Margarit, que amb la seva cosmologia catalana també ha fet una investigació força profunda de molts temes científics barrejats amb temes filosòfics i que treu una sèrie de conclusions, però arriba amb uns culs de sac que ho soluciona d'una manera una mica barroera. I, clar, no era la solució, tampoc. Però en aquestes que ens va aparèixer en el nostre món, doncs, Lluís Maria Xirinacs. Lluís Maria Xirinacs va ser un home que ja de petit ja tenia idees de relació de les coses més diverses. Es plantejava quina relació podria haver-hi, per exemple, entre una espardenya i Déu. Veieu això? Una criatura, això? Una espardenya i Déu. Com podria relacionar els dos conceptes aquests? I aleshores, tota la vida, ell que va fer aquesta tasca, jo diria, social, política, que és per la qual s'ha conegut tant Lluís Maria Xirinacs, hi ha molt poca gent que coneix aquest àmbit estudiós, filosòfic d'ell. Lluís Maria Xirinacs va tenir la sort de que l'empresonessin, perquè així va tenir temps d'escriure. I estant a la presó, doncs, resulta per les idees, lògicament, les seves idees, doncs va escriure un llibre extraordinari que es diu Subjecte, que el subjecte és l'inici on es va madurant la idea del que després seria el seu globalisme
o que després, en els últims temps, ell va anomenar-lo Globalium, quan ja el tenia bastant acabat, bastant ampli, no? Doncs bé, el globalisme és això, és intentar interrelacionar tots els coneixements. No és cosa fàcil, però no es pot dir així per les bones, de dir, mira, anem a agafar tots els coneixements i barrejar-los a veure que, quina relació té una cosa amb una altra, perquè primer, els coneixements no els tenim. És molt difícil. Què sabem nosaltres de la ciència mèdica? Què sabem de la, ciència de qualsevol de, dels científics que avui dia estan fent coses noves? Què en sabem, doncs, de les experiències de les cultures del món? Que, esclar, tot això hauríem de conèixer-ho tot per poder-ho relacionar entre si. Per tant, s'ha de buscar un altre sistema per poder-ho relacionar. I ell va idear un sistema primerament simple, molt senzill. Aquesta informació que ara ja s'ha transformat a través del neocòrtex en raonament, que això, la intel·ligència és una mica, ens deia Lluís Maria Xirinacs, que és una mica com un avenç del raonament. El raonament, moltes vegades, és molt parcial. Cadascú té aquella petita part de la veritat i no en sap més. I és el seu raonament, la seva raó. Fixeu-vos que en català tenim una frase molt clàssica, quan dos es barallen, que diuen, han tingut raons. Han tingut, clar, raons, cadascú té la seva raó i la defensa. Però resulta que la intel·ligència és, una, jo diria, la derivació etimològica d'interlegere, que vol dir llegir entre línies. O sigui que ens diuen una cosa determinada i la raó diu, això és això, ho han dit així, però la intel·ligència diu, sí, però mira com ho ha dit. Ha dit això i aquesta altra cosa. Això vol dir que ha mentit. I entremig de totes les raons que et donen, ve la intel·ligència i pot trobar les parcel·les més àmplies de realitat. Perquè la veritat sempre és parcial. La veritat és el coneixement de la realitat que cada un té. Però la realitat sempre és molt més àmplia que tota la veritat que un pugui tenir. Per tant, ningú té la realitat, el coneixement de la realitat completa. Sempre és la seva veritat. El que ha de fer és, ha d'aconseguir, és crear uns llaços perquè aquesta part de realitat que tu tens, que és la teva veritat, pugui coordinar-se amb la veritat dels altres. Una de les fites que es proposava Lluís Maria Xirinacs era precisament que les contradiccions humanes, que són el que ens separen uns als altres, s'havien de vèncer. I deia domesticar la contradicció. Com ho podríem fer, això, de domesticar la contradicció? És la cosa més difícil que hi ha. I ens donava un exemple, que això és un símbol, és una, no és una paradoxa, però imaginem-nos un cercle com és la sardana o un cercle com és, per exemple, aquest cercle que fa el Barcelona quan guanya, no? Que fan com si fos una sardana. Doncs què passa? Cada un de nosaltres tenim la nostra realitat i nosaltres som rectes. Anem a la nostra. De dir, saps què m'ha dit tal persona? M'ha dit tal cosa. No m'estranya que t'ho hagi dit. Jo ho veig, això, ell ha d'anar per aquí. Perquè tots pensem que cada un de nosaltres som molt lineals a la nostra vida. I resulta que aquesta linealitat és la nostra veritat. I quan ens unim, per exemple, com si fos una sardana amb altres, allarguem les mans i agafem les mans dels altres. Llavors en tenim un que té les mans amb nosaltres, però no està arrenglerat totalment, sinó que inicia una petita corba. Imaginem una rotllana ben gran, no? Una petita corba. Doncs la seva realitat i la meva realitat, la meva comprensió, estan
quasi lineals, però hi ha una petita diferència. Aquesta petita diferència és fàcil de vèncer-la. Ens hi podem entendre amb una persona que no el que sigui, que pensi exactament com nosaltres, però que s'assembli molt. I per petites coses de diferència no té importància. Ens hi entenem perfectament. Però ara imagina't que passem amb aquesta persona, després passem amb una altra, passem amb una altra, sempre amb un angle petit, petit, i cada vegada resulta que anem assumint una realitat amb facilitat, perquè no hi topem. Imaginem-vos que ens anem directes amunt de l'altra banda, aquell va així, nosaltres anem així, i toparíem com dos cotxes, no? En canvi, si hi arribem després d'anar passant a poquet, a poquet, a poquet, a poquet, d'una mà a l'altra, de la rectolinealitat de la ment de cada un, arribarem a l'altra banda, que seria, si fa no fa com nosaltres, però completament invers, i resulta que no és que ens hi abracem, però home, ens hi podem donar la mà i entendre'ns, o si més no, posar-nos a parlar i a discutir, no?, amicalment. Per tant, aquest sistema de trobar que tots els conceptes tinguin una ordre lent que vagin variant i que es vagin formant perquè la nostra ment pugui anar girant. Clar, què passa? Doncs, primerament, necessitem un punt de partença. I ell, aquest punt de partença, el va trobar d'una manera, mireu, el tenim aquí. Fixeu-vos la cosa més simple. Imagineu aquest ventall. Aquest ventall jo el tinc així, mig obert, mig tancat. Què em serveix aquest ventall? Per ventar-me? No, perquè no, quasi no em fa vent. Per guardar-lo? No, perquè no sabem com posar-lo. Per mi és zero, i el dir zero vol dir que el llançaria. Doncs ell parteix d'una línia, d'una, ell diu, díades, camins, que a partir sempre d'un punt zero. I què pot fer un ventall des del punt zero que no serveix per res? Pot fer això, que vol dir que es desplega i llavors serveix per ventar-nos, o pot fer això, que es replega i replegat serveix per poder-lo guardar a la butxaca, guardar a la bossa de les senyores, perfectament, no? O sigui que té dues possibilitats, aquest ventall. Doncs la vida, ell busca tres aspectes, tres conceptes que són vitals per començar el camí aquest del globalisme. I és un d'ells és la tensió. La vida és tensió. Perquè només la mort deixa d'haver-hi tensió. Mentre hi ha vida, hi ha tensió. Encara que nosaltres estem relaxats, a dintre nostre hi ha tensió, perquè les nostres cèl·lules estan lluitant constantment, les nostres defenses, els nostres virus que tenim, tot, la Terra sempre està lluitant, està modificant, està canviant, no hi ha res que estigui quiet. Diem, home, una pedra està quieta. Una pedra està quieta en la nostra mesura del temps, però en el seu temps la pedra anirà canviant, al final serà sorra. Tots sabem que pot haver-hi segles. Nosaltres no tenim segles, nosaltres tenim anys. Cada cosa té un àmbit de temps. I, per tant, vol dir que tot té un moment, una modificació. Doncs bé, ell en aquesta agafa una paraula que és tens i diu, a veure, què puc fer d'aquí? Comencem. I llavors jo l'he situat dintre d'aquest senyor que tinc aquí, aquest senyor, i fixeu-vos que he volgut marcar sobre aquesta persona les tres mesures que hi ha, les tres dimensions que tenim. L'amplada, l'alçada i la profunditat. Anem primer a l'amplada. Fixeu-vos, tenim aquí que hi ha una mà i aquí que hi ha l'altra mà. Bé, si nosaltres en la tensió, en aquest tens, repleguem, vol dir que
d'aquest punt que no serveix per res, que és punt zero, resulta que ens n'anem replegant, replegant, arribarem dintre nostre. Quan una persona està tancada, dius, home, obre't una mica, estàs molt tancada amb tu. I la recerca d'un mateix se'n diu introspecció. És una cosa que està tancada dintre, està tancada completament. Això és el replegament. I en el replegament ell troba un element fonamental, que és el jo. El jo, que és una creació del nostre cervell, s'anomena filosòficament un subjecte, subyacere, que està per sota, jagut per sota, que està amagat a dintre, el jo. Cada un de nosaltres ens anem coneixent. La gent petita té un jo, però no se'l coneix encara. L'actua, però no se'l coneix. Arriba un moment en què el raonament, el pensar que penso, li dona la idea de qui és cada un. Jo sóc jo, em reconec. Aquest reconèixer, aquest jo, és el tancament més absolut que hi ha. És la cosa més interior i és el subjecte. Però aleshores tornem en aquest punt zero que hi ha aquí i tornem el ventall que serveix per res, així, punt zero, i llavors l'obrim del tot. I llavors el despleguem i ens anem a l'altra banda desplegada. I l'altra vegada, què hi ha desplegat? El que se'n diu la res extensa, la cosa extensa. Què és la cosa estesa? Pues, tot allò que està fora de mi. Mira, tots els objectes que hi ha aquí, les cadires, les taules, els gots, tots els objectes és la res extensa, perquè està més enllà del jo. Una cosa és el jo, que és el subjecte, i l'altra és l'objecte. I si ho pensem bé, veurem que són diametralment dues oposicions, o la oposició més gran que hi ha. Jo sóc una pedra, jo sóc aquest got, no. Aquest got és aquest got, és un objecte. I jo sóc jo, que és un producte del meu cervell, aquest que jo em conec. Per tant, jo sóc subjecte. I per què el poso en aquest costat d'aquí? L'he posat aquí, a la mà, que la meva queda a la meva mà dreta, perquè, com que jo em dedico a escriure poesia, doncs, lògicament, quan escric poesia, escric el jo. El jo és el que em dicta la poesia, perquè tots escrivim les intimitats de la poesia. I llavors et raja per aquest braç la sang i aquí arriba el punt en què tu vas escrivint els teus poemes o la teva carta amorosa o el que sigui, el teu jo. I per això he posat el subjecte a la mà dreta. I a la mà esquerra li he posat l'objecte. Per què? Que no és el mateix la mà dreta que l'esquerra en l'actitud d'escriure, no. Perquè normalment quan escrivim l'altra mà serveix per aguantar el paper. Un escriu i l'altre simplement aguanta el paper, que fa a la funció de petja papers. Doncs aquest seria l'objecte, perquè és allò que està enllà d'aquest subjecte. Després ja tenim una dimensió, l'amplada. Després busca una altra dimensió, la segona. La segona dimensió és la que ell anomena cern. Què és cern? Torna a quedar aquí, torna amb el ventall mig replegat i resulta que el replega i se'n va cap avall, i aquí baix trobem una cosa que ell en diu pràctica. Què és pràctica filosòficament? Pràctica és la realitat, no mentalitzada. Nosaltres som pràctics, usem de les coses. Nosaltres encenem la tele i no sabem ni com venen les ones. Agafem el telèfon mòbil i obrim, som pràctics. Tenim la pràctica, estem gravant una cosa, la gravem, però com funcionen les ones? Com fa tot això? No, nosaltres no som científics, no ho sabem, però usem d'allò. Per tant, som pràctics, diem pràctica. Però és que la realitat no mentalitzada no és solament el que toquem i no entenem de la nostra vida, sinó que, escolteu, tot el macrocosmos,
és la realitat no mentalitzada. Què en sabem nosaltres d'aquella cèl·lula que hi pugui haver en un planeta d'una galàxia que estigui a 50 anys llum i no sabem si és aquesta cèl·lula o hi és, però si hi és que hi és. És una realitat, però nosaltres no en sabem res. I per tant, això és la realitat no mentalitzada, que no la podem conèixer. I la realitat ens va venir en el nostre món, la nostra petita realitat, les coses que entren en la nostra vida, i això és la nostra realitat, d'aquest microcosmos que som, d'aquest macrocosmos que ens envolta. Nosaltres som el nostre mesocosmos, el cosmos mitjà, el que veiem les coses, tota la nostra mida, els seients a la nostra mida, els llits a la nostra vida, tot és el mateix. I per tant, tot això és simplement el que coneixem d'aquesta realitat, no? I està aquí baix, amagadet del tot, que l'usem en pràctica només. Però llavors resulta que aquest ventall fem la mateixa operació. Ara despleguem i pugem amunt. I què hi ha desplegament? Si el CERN, que se diu això, aquí baix és concerniment, concret, concentració, tancat, perquè no en sabem res d'aquesta realitat. En canvi, aquí dalt tenim el discerniment. El CERN es transforma en discernir. I discernir, ja ho sabem, és una paraula que em penso que és prou coneguda, que vol dir valorar, pensar, analitzar, discernir les coses. Això ho tenim a dalt, i a dalt hi ha la teoria. I amb això, amb aquesta segona dimensió, ja hem format a baix la pràctica i a sobre la teoria. A baix la realitat no mentalitzada i a sobre aquella realitat que coneixem, aquella que podem conèixer o que podem imaginar, que és la nostra teoria. Però ens falta una tercera dimensió de l'home. Tots sabem que la vida són tres dimensions. I aquesta tercera dimensió és aquesta recta que hi ha aquí, que de fet això aniria així. Què vol dir? Una que surt per davant, que va cap aquí, i l'altra veieu que travessa l'individu i li surt per l'esquena i va endarrere. O sigui que seria la tercera dimensió, la gruixària, la profunditat. Molt bé, aquesta tercera dimensió, tornem a fer, despleguem i anem endavant. Què hi trobem endavant nostre? Endavant nostre trobem la vida, trobem el temps, trobem les coses que passen, els fenòmens que es produeixen. Cada moment, abans heu vingut, ara esteu aquí asseguts, després marxarem. Cada cosa és un fenomen, un esdeveniment que es va passant. I tot es fa a cavall de què? Del temps. El temps és la raó de la nostra vida. Nosaltres som temps. I tant és així que la velocitat de la llum, que crec que són 300 i escaig mil quilòmetres per segon, és la velocitat màxima que hi pot haver. Però diuen els científics que si poguéssim vèncer la velocitat de la llum, el temps tornaria enrere, perquè s'ha demostrat per les partícules, precisament amb això que s'està fent, aquest accelerador de partícules, que cada partícula l'estudien, tipus de partícules, doncs tenen tant temps de vida. Per exemple, aquest té 5 minuts de vida, aquest té un minut de vida, etc. L'engeguen i resulta que quan arriben propers a la velocitat de la llum, mai no hi poden arribar, resulta que viuen molt més temps. Per què? Perquè el temps s'adorm, el temps es va aturant. I a més se'ls passa una altra cosa, que la massa creix. El temps s'atura, la massa creix, i si arribessin a la velocitat de la llum, la massa explotaria. O sigui que veiem que hi ha una gran barrera de poder vèncer això. Velocitat de la llum és la velocitat màxima, però nosaltres també tenim la nostra velocitat, que és el nostre temps. Són els anys que anem vivint. Un sembla que corre molt,
un perquè són els anys psicològics, anys de la joventut que passen que no te n'adones, els anys de la maduresa, els anys de la bellesa, cada vegada tenim una concepció diferent. Però constantment estan passant coses i ens adonem d'aquest pas del temps per les coses que van passant. I per tant, aquesta direcció és el que s'anomena el fenomen o els fenòmens que es van succeint constantment. I aquí tenim una de la part. Però, clar, com tot, sempre la realitat té dues. Replegament, desplegament. Ara hem desplegat perquè anem al dia. Aquesta se l'anomena part. Per què part? Perquè quan despleguem és aparent, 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 que vol dir els fenòmens és allò que veiem, les coses que passen és allò que veiem, que vivim, que toquem, etc., que experimentem. En canvi, després, si repleguem, i diríem això quedaria per darrere, penseu-vos que físicament ningú mai no s'ha vist el clatell. És curiós això, eh? No ens hem vist el clatell. Ni aquesta gent que fan aquestes contorsions, arribar al clatell, ningú no se l'ha vist. Ara hem vist el mirall, que allò és una projecció del nostre clatell amb un vidre, però el clatell no l'hem vist mai. Doncs si és una cosa física que no hem vist mai, encara menys ens n'hem veurem tot el que hi ha darrere nostre, les elements, el que hi ha de la nostra vida, el temps passat. El temps passat existeix o només és el temps present que recorda? El temps passat no existeix. Però, en canvi, en nosaltres tenim la sensació que es va allunyant. Podem calcular un record, ui, aquest és un record molt llunyà, altre, un record immediat. Valorem una cosa que no existeix, que està amagada, que no la podem veure. Però és que, a més, darrere nostre hi ha els valors, hi ha els ideals. Els ideals, que els veiem, els ideals, no els podem veure. Cadascú, les religions, que en veiem? Que veiem tot el que ens prometen les religions? No en veiem cap d'això, no? No veiem què passarà a l'altra vida? Doncs pues no ho sabem. Per tant, Xirinacs, en aquesta part, recull tot allò, les essències de l'existència que hi ha. I les essències d'aquesta existència és el que ell anomena el noumen. Una paraula aquesta que va ser, la va fer, o sigui, el noumen, el Kant, i el Kant, doncs, va dir paraula noumen que per ell significava la pau perpètua. Clar, si la vida és això, que és un constant... És un constant canvi, resulta que la pau perpètua vol dir quan no hi ha canvi, quan hi ha tot és un altre tipus de vida. Per tant, això se l'anomena el no-temps. Una cosa és el temps que va endavant i endarrere tenim el no-temps. Què passa en l'altra vida? Hi ha una altra vida, hi ha un temps, hi ha un no-temps. I aquesta és la tercera dimensió humana. Darrere tenim els conceptes de l'esperit. L'esperit, molts el tenim molt, molt viu, molt concret, però ens l'hem trobat, l'esperit? No sabem on para. I tot això queda darrere, està a la part noumènica. Doncs, amb aquestes tres dimensions, es forma, es crea, diguéssim, l'inici després d'aquesta gran teoria de la concentració mental i de la coordinació mental. Per què? Resulta que hi ha un problema amb això. Fixeu-vos que ens hem mogut sempre en línies rectes. I les línies rectes és la geometria que s'anomena euclidiana. Euclides era un geòmetre que era del segle, em penso, tercer, abans de Crist, grec, que va crear una geometria que avui dia encara és real, encara és viva, la geometria euclidiana, que diu
que el camí més curt que hi ha entre dos llocs és la línia recta. Per tant, és la recta el fonament de tot el que hi ha. Però, alerta, aquest és un problema, perquè ja hem sentit que la rectolinealitat, sobretot mental, és el pitjor que hi ha. No podem entendre'ns amb una línia recta, perquè si nosaltres anem en línia recta, no podrem mai girar cap a una banda i cap a l'altra. Per tant, sí que l'Euclides havia ja imaginat les altres formes de la geometria, havia imaginat doncs, l'esfera mateix, la circumferència i l'esfera. Però l'esfera era una conseqüència de la rectolinealitat en què es basava la geometria euclidiana. Però resulta que molt més tard, fixeu-vos, a finals del segle XIX, primers del segle XX, hi ha un geòmetre alemany que es diu Riemann. Aquest geòmetre fa una geometria completament diferent. Tot, en vez de ser tot basat en la línia recta, ho basa tot en la línia corba. I què vol dir la línia corba? Doncs, simplement, que no existeix la línia recta. Així com en el Euclides eren rectes i corbes, en el sistema riemannià només hi ha les línies corbes. I això li va interessar molt als Xirinax, precisament per allò que ell es proposava. I va agafar una esfera i va ficar aquest home aquí dintre. I aquest home aquí dintre el tenim. Tenim per un costat, veieu, a mà dreta tinc el subjecte. A mà dreta, a mà esquerra, tinc l'objecte. A dalt tinc la teoria. A sota tinc la pràctica. Aquí davant tinc el fenomen. I aquí darrere tinc el nou moment. O sigui, aquest home està aquí dintre. I les línies rectes aquí s'han acabat, perquè l'única cosa que existeix és l'esfera. L'interior ja deixa automàticament, només ha sigut la llavor per crear-se, però ara ja només és l'esfera. I quin avantatge té l'esfera? Doncs simplement que amb aquestes sis categories no solucionem gran cosa, són termes molt genèrics. Hem d'arribar a termes més concrets. I per arribar a termes més concrets vol dir que aquestes sis categories han de crear-ne de noves. Però com es crearan aquestes noves? Doncs simplement combinant-se, com fan les persones que uneixen els seus codis genètics en la unió. I aquí, per exemple, si nosaltres agafem aquesta esfera i ara ja la tenim més plena. A veure, posarem davant el fenomen, aquí, el fenomen. I resulta que d'aquí baix tenim la pràctica i aquí tenim el fenomen. Molt bé, aquí li donem un valor genètic, unes lletres que ara ja no us les vaig a dir perquè no enredar més, perquè ja n'hi ha prou, però són que combinem les lletres d'aquestes dues categories per crear-ne una d'intermèdia. Aquesta categoria intermèdia, per exemple, entre la realitat pràctica i el fenomen, aquesta es diu experiència. Per què? Perquè quan, per exemple, una realitat arriba al nostre món i passa una cosa, la primera cosa és experimental. Què esteu fent aquí? Ara viviu una experiència. Us falta conèixer moltes coses per entendre-ho tot plegat. Però de moment teniu un impacte, teniu una experiència que cadascú la rep a la seva manera. És subjectiva l'experiència, en gran part, perquè una persona l'interessarà molt, una altra no l'interessarà gens, una altra s'ho passarà molt bé, un altre s'hi avorrirà. I és la mateixa cosa, depèn de cada un dels subjectes. Per tant, aquesta experiència neix precisament
entre el fet que es produeix i la realitat que puja a la nostra vida. Però resulta que per arribar a la teoria, aquesta part de baix és la part que anomenem límbica, la part bàsicament emocional. La part de dalt, el casquet de sobre, és la part racional, o sigui, del neocòrtex. I resulta que ara som el fenomen i ara volem, en lloc de relacionar-lo amb la pràctica, el volem relacionar amb la teoria. I què ens dona entremig, com a fill d'aquestes dues categories, ens dona la intermèdia, que és l'anàlisi. Fixeu-vos que una cosa és l'experiència i l'altra és l'anàlisi. Veiem una cosa nova i de moment ens sorprèn, no? I sí, i després resulta que volem aprofundir-ho i anem, anàlisi vol dir tallar, a l'isi, l'isi és tallar trossets. I anem estudiant cada trosset, després en fem la síntesi i llavors tornem a baixar l'experiència, que ja tindrà una altra cara completament, perquè a través de la teoria l'haurem analitzada. I veurem, doncs, que aquestes dues categories són realment filles d'aquestes, perquè genèticament tenen la seva mesura. I això passa en totes elles. Això és com un mapa mundi. Hem tallat per la meitat l'esfera i l'hem fet, tots estem acostumats a llegir un mapa mundi, és la mateixa forma, i veieu que cada una té uns colors diferents. Les que són verdes, que he posat en verd, aquestes són les inicials, aquestes que formen les tres dimensions. Llavors, les filles són les que es troben entremig de les verdes. Per exemple, agafant per la part esquerra, mirant el full, tenim subjecte i entre subjecte i pràctica ens surt una altra categoria que són els sentiments. Els sentiments que apareixen, que són fonamentals i que ens venen de la realitat. Però del subjecte, quan es relaciona a dalt amb la teoria, apareix una altra categoria que és els sentits, que són les coses que per nosaltres tenen sentit. De petits, els sentiments ens omplen. Tenim desitjos de qualsevol cosa, però a mesura que les anem analitzant en la vida, nosaltres ens quedem amb una, dues, tres coses que per nosaltres són vitals i tenen sentit. Tu per què escrius coses d'història? Perquè per mi això té sentit. Tu per què viatges tant? Perquè viatjar per mi té sentit. Tu per què deixes el teu consultori mèdic que et guanyaves tan bé la vida i te'n vas a l'Àfrica que potser deixaràs la vida per ajudar a tota aquella gent pobra? Perquè per mi això té sentit. Veieu, doncs, que del sentiment, passant pel subjecte, hem arribat a sentit, que és una concreció d'aquests sentiments, però que han passat ja pels sedars de la teoria. Aquesta és una columna que nosaltres en diem. A la part dreta és la mateixa columna, perquè lògicament això és una esfera, o sigui, això va així, i per tant és mig aquí, mig aquí. Si agafem una columna central, per exemple, aquesta que va de pràctica, fenomen, teoria, hem dit abans, entre fenomen i pràctica, que vol dir realitat no mentalitzada, ens surt experiència, que és el primer que ens ve. Però si després ho relacionem amb teoria, ens surt l'anàlisi. Si agafem l'altra columna, que és la que hi ha l'objecte al mig que uneix les dues mitges cares, entre la pràctica i l'objecte i la teoria, primer entre pràctica i objecte, ens surt el signe. Signe és tota cosa que veiem que no sabem què és, però sabem que hi ha una cosa allà. I després, quan la passem per la teoria, ens surt el significat, que és quan ja trobem el significat de cada una de les coses. Si mirem l'altra columna, pràctica, noumen, teoria, trobarem que entre això transcendent o la idea de transcendència i la pràctica que ens surt, que ens puja, trobem la categoria amor, que és el fill d'aquests dos. L'amor
pres com la mort a la humanitat, la mort als altres. Si lliguem noumen amb teoria, ens surt al mig la síntesi, que és el conjunt de tota la visió. I llavors hi han totes aquestes vermelles, doncs aquestes vermelles no les vaig explicar ara perquè no hi ha temps, però representa, són, en diem, de tercera generació, perquè vol dir que són filles d'uns triangles. Per exemple, a mà esquerra tenim la primera vermella que hi ha baix, és psíquica. Doncs la psíquica neix del genoma, del subjecte, del fenomen i de la pràctica, fa un triangle. I després, l'altre triangle és sentiment, experiència i art. I enmig tenim la psíquica. Per tant, la psíquica és el que ens marca tot això. L'estètica està dalt, la lògica, la tècnica. Entremig tenim l'art, tenim la ciència, tenim la metafísica, la metapsíquica, que és l'esperit, tenim la mítica i la mística, tenim l'ètica, els valors, la ideica, les idees. Aquí, tot això, en total són 26 categories, les quals no surten així perquè sí, no són posades perquè sí, sinó que són filles. Després de mesurar molt les característiques fonamentals de les verdes, ens neix ja, no hi ha més remei, aquesta negra, que és la que és l'essència de les altres dues. I de totes aquestes en neix les vermelles, que és l'essència que coordina totes les altres. I això és sempre una evolució, perquè aquest sistema Globalium és precisament un sistema de filosofia de la vida. Aquí nosaltres tenim un esquema. Aquest esquema l'hem de fer viure. I aquest esquema hi hem de posar els nostres problemes. I llavors començar a córrer per aquestes categories i anar veient cada problema que posem des d'un angle diferent. El sistema aquest ara té una sola bola. És el sistema inicial, que jo dic conceptual. Però cada una de totes aquestes categories automàticament ha de tenir una evolució. I l'evolució és passar cada una d'aquestes categories a la col·lectivitat i veure com es reflecteix cada fet dintre d'una comunitat o un col·lectiu, sigui familiar, sigui polític, sigui el que sigui. Llavors, a més, totes aquestes categories tenen un origen. Aquest origen és l'arqueologia de tot això, la part plàsmica. Aquesta és la hiperesfera. La hiperesfera és una estructura de quatre dimensions. Com veieu, aquí ens ho ensenyava el Lluís Maria Xirinax. O sigui, que la hiperesfera es basa en que si tu et mous per aquí dintre, quan arribes a un límit, automàticament entres per l'altre i ja no se'n pot sortir. Sempre quedes tancat a dintre de la hiperesfera. Per què? Perquè deia, el coneixement que té sortida automàticament es perd. Hem de tancar el coneixement, igual com ens deia l'Einstein, que si poguéssim mirar endavant recte, amb una vista ultrascòpica, arribaria que ens veuríem el clatell. És l'única manera, no? Perquè tot donaria la volta. Perquè queda tancada. La realitat sempre és global. Fixeu-vos que la realitat de les microcosmos petits, el macrocosmos gran, tot gira, tot són esferes, tot es busca, perquè les realitats sempre es tanquen entre elles mateixes. Roda el món i torna al born, diem nosaltres els catalans. Per tant, doncs, en aquesta realitat, i aquí queda tancat tot el gran coneixement. La hiperesfera té 80 categories. Aquí jo us n'he parlat amb aquest full de 26 només. Però
necessitem les evolutives i les involutives, que complementen totes elles. Llavors, jo he fet un canvi amb això, d'acord amb el Lluís Maria Xirinacs, perquè quan tot això m'ho vaig organitzar, ell encara vivia. Doncs vaig convertir aquesta hiperesfera que veieu en una triesfera, tres esferes concèntriques. Veieu, aquesta és la que teniu, és l'esfera que teniu. Doncs aquesta altra és l'esfera evolutiva i aquesta altra és l'esfera involutiva. Cada una correspon als mateixos espais que l'altra, de manera que cada concepte de les 26 originàries té l'equivalència complementària evolutiva i la complença exactitud en la involutiva. Per tant, estan coordinades. Imagineu tres esferes, una al mig, una més gran, una més petita, però que coincideixen exclusivament cada una de les seves categories. Això és el que en diríem la triesfera. I amb la triesfera podem arribar a les 80 categories d'una manera senzillíssima, perquè és una manera que només coneixent en profunditat les 26 primeres, arribes a les altres amb tota facilitat, perquè és com un complement de la seva vida. De manera que així ajuntem amb 26, les altres són 78, però són 80 perquè hi ha el que és la categoria evolutiva, que s'anomena món, i la categoria involutiva, que s'anomena plasma. En total, 80 categories. I amb això es va formant tot el coneixement. Tot el món oriental, el món occidental, el món de l'esperit, el món de la matèria, el món del pensament, qualsevol cosa, tot està reflectit dintre de cada una de totes aquestes categories. I totes estan col·locades d'una manera estratègica perquè puguis viatjar a través d'elles i vagis qualsevol idea que li vulguis ficar a dintre, veuràs com la teva idea evoluciona amb el coneixement de cada una de les categories. Per tant, la finalitat última d'aquesta triesfera, o sigui, de conèixer la globalitat, és precisament conèixer la nostra vida, entendre la nostra vida, que la persona que domina aquest sistema té un criteri i té una visió del món completament diferent. I jo, per acabar ja, voldria només dir-vos dues poesies. Dues poesies que fan referència a l'aspecte que més destacat d'aquesta bola. Simplement, el món que vivim, que és el fenomen, que és el temps, i el món que creiem, que és el noumen, que és el no temps. Jo dic un cant fenomènic del fenomen, dic el temps com un coltell talla el meu temps i em fa passat, futur, mòbil, presència, talment el riu d'Heràclit sense extrems d'origen ni de fi de l'existència. Soc nou i vell tothora, no hi ha turt, lliscant per mi mateix, no cal ni moure'm, el temps del meu subjecte és com un mur que em clou dintre el meu ésser sense cloure'm. El temps em fuig i fujo amb ell i en ell i em fa trescar la sang dins de la vena i em va rogant el goig, la carn, la pell, buidant-me de quimeres per l'esquena. El temps que tot ho mou, però no es mou, ballant damunt el viure com un ou. I l'altre és el no temps. I amb aquest ja és el darrer que us llegiré, el cant noumènic.
enllà d'aquest enllà, sense presència, sento el no-res i el tot sempre presents, que amb mil foscors de llum fan l'existència des del gran buit, corull de fonaments. No té el no-temps minuts ni un ombra lleu, ni cap covens ni fi, ni sols mart eterna, eixuta d'aigua, sols el far d'un déu il·luminant la nit sense llanterna. Jo, presoner del temps i del meu ser, sagno pel cor tencès com un estigma, vinc de l'ocult noumen, però sé que no saber-me és el meu enigma. Enllà d'aquest enllà dels mots postrems, sento el meu temps escrit en el no temps. I aquest és el Jaume Sils. Hi ha dues maneres de veure la vida, els que són creacionistes i els que són evolutistes o evolucionats. L'evolució sembla que és el que ha marcat tota la nostra vida, però hi ha els creacionistes que diuen no, tota la nostra vida va ser creada per un Déu, hi va haver un Adam, hi va haver una Eva que van sorgir, que van fer la humanitat i tot això. Jo diria que uns i altres tenen una certa raó. Sí, és cert que la vida és evolució, però resulta que també hi ha una creació. I aquesta creació ens l'està donant el quàntum. El quàntum és un element tan petit que l'han mesurat i tot, són així els científics, l'han mesurat i han posat un 0,33 zeros i llavors comença una quantitat. Fixeu-vos. O sigui, no, ja no podem parlar d'àtoms, estem parlant de molt més avall. Jo crec que diria que és un creacionisme evolutiu. Quan nosaltres busquem un Déu creador, que tothom mira cap al cel, no? Jo crec que hauríem de mirar cap a dintre, molt més a dintre del nostre microcosmos, allà on ja diuen també els científics la pasta quàntica, que és on precisament hi ha tots els moviments i totes les coses que tot pot ser. Allà tot pot ser. S'han fet experiments increïbles amb aspectes quàntics que travessen, per exemple, un fotó que el fan travessar doncs, dos forats i resulta que passa pels dos forats. Ai, caram, un sol passa pels dos forats i marca dues senyals. En canvi, si te'l mires, passa per un forat. Ostres! Així, si et mires un fotó que l'engeguen amb un canonet que tenen de marcar els fotons i passa per un sol forat, el que es cull, però si no te'l mires, passa pels dos. Això és una cosa que fa ballar el cap, eh? I han dit, doncs, no el mirem, posem una màquina que l'enregistri, que no hi hagi ningú que se'l miri, doncs fa el mateix, com si el miressin. Resulta que passa per un sol forat. O sigui que física quàntica, física normal de la matèria, pues, tot això és el gran misteri de la humanitat. Però el nostre pensament s'ha de coordinar, eh? I per coordinar el pensament hem de relacionar-lo amb moltes coses, si no ens quedem amb la nostra raó i el que passa és que tenim raons amb tothom. I no es tracta d'això. Cal domesticar la contradicció, que és la finalitat final d'aquesta obra. I ja està. Gràcies. Molt bé.